Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto de Ontología Mediterránea dibujamos tu sonrisa. Cesc Muñoz, portaveu d'Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa Sant Andreu de la Barca, diu que van votar en contra de la moció presentada per Ciutadans en el darrer ple, no pels acords, sinó per la part expositiva. Que estem totalment d'acord amb el titular. El problema és la part expositiva, on s'explica els motius per què demanes el vot. I posa un exemple. La majoria de la gent a Catalunya és víctima i sent que les formacions polítiques independentistes han impulsat i impulsen un projecte de ruptura. Eh? Ni es parla de Blanquerna, ni es parla de la nostra, eh, la nostra diputada que li va enxafar el cotxe, ni es parla d'altres actes violents que també s'han donat. Així mateix també confirma el que va dir la portaveu de Ciutadans, Sarai Cantero, quan afirmava que a Sant Feliu de Llobregat la van votar a favor. Però es van fer eh, esmenes o es van fer modificacions en el text. Per exemple, amb la part aquesta que es deia de denominar la, de la, de la, de persones no grates, es va afegir que fossin persones, a menys que fossin persones que haguessin fet delictes o en contraris als drets humans i també amb la part expositiva doncs, també sé que es van fer algun tipus de manifestació manifestacions o modificacions que aquí no es van acceptar. Amb el mateix text exacte que es va presentar a Sant Andreu... I, de, i a Sant Just d'Esbert, que es va presentar, igual que aquí, perquè és una moció estàndard a tota la Catalunya, doncs es va votar en contra tant per part d'iniciativa com per part del PSC. I estan d'acord en rebutjar qualsevol declaració de persona no grata? Clar, clar, nosaltres amb això estem totalment d'acord, som contraris a que es pugui decretar qualsevol persona no grata. Una moció de condemna de tota la violència a Catalunya i per la convivència i el respecte entre tota la ciutadania, que es va aprovar per majoria amb el els vots a favor de Ciutadans, PSC i Partit Popular i els vots en contra de la resta de formacions polítiques al consistori Sant Andreuenc.